Fidels a tan servos, triunfans y alegres, veniu y veniu y amabele. Veniu y adorelo, veniu y adorelo. Avui venim a donar gràcies a Déu amb l'Eucaristia que Jesús hagi nascut en el Sagrada Família de Natzaret. I també venim a donar gràcies a Déu per aquest do tan preuat del matrimoni i de la família i per molts esposos que participen en aquesta festa i celebren els 25, 50 o 60 anys de la celebració del sagrament del seu matrimoni. La família és importantíssima pel bé de les persones, pel bé de la societat i de l'Església. Us donem gràcies, Senyor, perquè ens heu acompanyat en la prosperitat i en l'adversitat. Que totes les llars pugui resplendir el goig i la bellesa de la vida familiar i que els responsables de la societat promoguin tot allò que afavoreix la unitat i la fermesa de la família. Hem portat aquest ciri signe de la fe transmesa pels pares, enriquida a la catequesi i complementada també a l'escola. Aquest ciri blanc vol significar totes les parelles que estan preparant-se pel matrimoni. Maria i Josep, et infante, possible. Germans, doneu-vos la pau. Pau sigui amb tu, l'esperit. La pau Déu i Pare nostre, que ens heu confortat amb els sagraments celestials, concediu-nos d'imitar sempre els exemples de la Sagrada Família perquè després dels treballs d'aquest món puguem participar eternament de la seva companyia.